had to not be me now. You knew from wish, you wishing down. El que sí que farem serà una composició de materials, que hi haurà llana, polièster i viscosa, que farà que això almenys, veient el Salva com es belluga i que està tota l'estona que no para quiet, doncs que li doni més comoditat, una mica més flexibilitat, inclús hi haurà una mica de licra a l'estant perquè vagi molt més còmode. Nosaltres és un gran plaer tornar a haver pogut fer aquesta connexió una altra vegada i esperem que això porti resultats també del club. Anyway, I'm curious when we're gonna see each other next time. My words appear when you feel from the deep. Knew you enjoy me for joining your breath. But tonight I'm too close to show you the way from the knees to the